Hola a tots, avui explicarem com crear un usuari individual per participar en activitats com el bàdminton, el cross, les curses d'orientació, etc. Per fer-ho anirem a la pàgina del CEP i farem clic al botó aplicatiu CEP. Com podem veure a la pantalla, haurem de fer clic a registrar usuari individual. S'obrirà una pàgina on haurem d'omplir els camps amb les dades del participant. Si el participant és menor d'edat, haurem d'omplir la casella amb el número del CatSalut. En el camp d'email hem de col·locar el del pare, mare o tutor legal. En aquest cas, com es tracta d'una inscripció individual, no cal afegir cap fotografia. Ara que ja hem acabat amb les dades del participant, podem introduir les del pare, mare o tutor legal perquè, en cas d'incidència, es pugui contactar amb ell. Un cop finalitzats els camps del participant, omplirem el camp de l'entitat, la modalitat i la categoria corresponent a la data de naixement. En aquest cas, ja que hem seleccionat cross, apareixeran les inscripcions de totes les curses del cross. Si fos una altra activitat, apareixerien totes les inscripcions disponibles. Per finalitzar aquesta llicència, hem de crear un usuari únic i una contrasenya. Des del Consell, us recomanem que, de cara al nom d'usuari, segueixis el patró que apareix a la pantalla. Quan facis clic a Continuar, es crearà la llicència. Apareixerà una nova pàgina on es veuran diferents albarans pendents de pagament i, en aquest cas, veuràs que s'han realitzat les diferents inscripcions al Cross de Barcelona. Per finalitzar la inscripció, en aquest cas al Cross, clicarem el primer albarà i se'ns obrirà un formulari d'albarà on apareixerà el preu final. Farem clic al botó situat a la part dreta on posa Pagar i ens adreçarà a una pàgina on apareix l'identificador de l'albarà, un codi i el preu. Novament, farem clic a Continuar amb el pagament i s'obrirà una nova finestra per realitzar-lo via online. Introduirem les dades de la targeta bancària i clicarem Pagar.